És impressionant com hem passat de viure en coves a fer coses així. És impressionant. És algo molt interessant com les ciències s'han barrejat entre diferents rames com biotecnologia, bioquímica, totes aquestes que n'hi ha avui en dia. Ara que ho dius, biotecnologia, a mi m'agrada moltíssim. Me sona molt una xica que va donar una xerrada o algo, pot ser. De Merche, vols dir? Merche, ella. La veritat és que serà bastant espectacular. Però si estaves mig dormint, tu de què t'hauràs enterat? De moltes coses. Me recordo, per exemple, del seu doctorat en neurociència. I de què més? I, pues mira, Merche, a la plegar a segon debat, es va adonar que no sabia què estudiar a l'acabar. El que sí sabia era que des de ben menuda volia ser científica. I així ha sigut, ja que es va decantar per estudiar biotecnologia a la UPV. Així va descobrir esta interessant carrera, que per a ella, abans de cursar-la era totalment desconeguda i va acabar siguent la seva passió. Per acabada la seva carrera, va decidir anar a Polònia per cursar l'any d'Erasmus, on va fer pràctiques de laboratori. Parlant de Polònia, París que no, però per allà hi ha diners, Això em va dir el mestre, que es va sorprendre quan va fer l'Erasmus allí, al laboratori on treballava. Ojalà subvencionin així la recerca i investigació científica a Espanya. Pues estaria molt bé, però si solament investigacions d'Espanya, com per exemple al centre del Príncep Felip a València. Allí és on treballa Merche, veritat? Així és. Pues a més, jo me'n recorde que a part de treballar fa altres coses fora del laboratori. Deixant de costar la ciència, parlarem de les aficions de Merche, on el seu hobby més gran és l'escalada, que ens conta que practica freqüentment com a manera de desconnectar i relaxar-se. Tanmateix, amb el ioga i passejar per la muntanya. L'altra afició que té Merche és tocar a la seva banda la flauta travessera. Actualment treballa al Centre d'Investigació Felip II a València. gràcies per participar en el projecte. Gràcies per la teva visita. Gràcies per resoldre els dubtes. Gràcies pel teu esforç. Gràcies per tot, Merche.